Sou barítons de veritat? No ho sé, no sé què Heu dir. sentit mai notes greus? És que no has dit això abans. Heu provat mai de fer un falset? Em sembla una mica... No. Em sembla que us he d'ensenyar a ser barítons de veritat. Baríton número 1. Baríton número 1. Hey! Escolteu amb atenció. Si un baríton té el to de cantar, sens dubte la història passarà. Si voleu ser el baríton número 1, hem d'entonar tots junts però no massa amunt. Seguiu-me a mi i entoneu. Molt de compte no desafineu. No vulgueu pujar tenor, home. Bum, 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 bum. Mireu aquest micròfon, què trobarem? Quan us digui jo, comenceu a bufar. Va! Però bufeu les notes greus, no vulgueu fer de tenors. Va, és igual, provem una altra cosa. Ara tots junts baixem de rang, provem amb subharmònics de baix. Però bufeu els greus, no apreteu. Baríton número 1.